Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el Premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Una fertilització més sostenible del cultiu de l'arròs, les noves varietats més eficients en l'ús de nitrogen i la gestió de l'aigua en els arrossars. Són alguns dels temes que han centrat la 27a jornada del Camp de l'Arròs, organitzada per l'IRTA. L'especialista en arròs de l'IRTA, Marc Català, ha estat l'encarregada d'exposar les últimes novetats de la recerca a tots els assistents. Un dels temes centrals ha estat la millora en l'eficiència. Tenim un camp d'assaig on tenim 170 varietats japòniques que venen de tots els indrets del món. Tenim varietats australianes, japoneses, americanes, europees per suposat, d'aquí catalanes també, i en diferents nivells de nitrogen per tal d'escollir les varietats que siguin més eficients. Jo diria que la millora de les varietats té que anar encarada a millorar l'eficiència. Últimament tenim varietats molt productives però molt exigents en nitrogen. Ara hem d'aconseguir igualar les productivitats reduint la quantitat de nitrogen. Com millorar l'ús i aprofitament dels fertilitzants ha estat un altre dels temes de la jornada. En aquesta jornada, una part important dels experiments que tenim a camp és com millorar l'aprofitament dels adobs. Llavors, treballem estudiem diferents tipus d'adobs, estudiem diferents maneres d'aplicar els adobs, i tant orgànics com minerals. I després varietats que siguin més eficients, varietats que aprofiten més aquest adob. En definitiva, disminuir les aportacions, disminuir les pèrdues del nitrogen de cara a disminuir l'impacte en el medi ambient i augmentar la rentabilitat del sector productiu. L'objectiu d'aquesta trobada entre empreses, investigadors i agricultors és donar resposta als reptes actuals del cultiu de l'arròs i crear un espai on intercanviar coneixements i opinions per millorar la seva sostenibilitat. Una jornada que ja s'ha convertit en tot un referent. Jesús Gómez és el director territorial d'Agricultura a les Terres de l'Ebre. És la jornada que fa número 27, s'està convertint en una jornada de referència, jo penso que a nivell del sud d'Europa, especialment la península ibèrica, està venint gent de totes les comunitats que tenen arròs, d'Andalusia, d'Extremadura, de l'Aragó, de València, i això vol dir que la informació que se'ls dona és una informació que és útil per a la pagesia. La idea és que el cultiu de l'arròs, que és un cultiu molt important al sud d'Europa, se puguen actualitzant, se puguen adaptant a les variacions climàtiques, aquest tema serà cada vegada més important, i que sigui un cultiu econòmicament viable. La jornada ha acabat amb una degustació d'arrossos, gentilesa de la Càmera Arrossera del Montsià.